què tal? Soc en Carles Pérez i si vols passar una tarda molt ben parida, molt divertida, corre i vine al concert dels Cors Solidaris el 2 de febrer d'aquest any 2018 per la FCP, la Fundació Comtal i Príode. Sintonitza les zones de la solidaritat. Tu tens tots els ingredients per fer un món més just i solidari. Cuina la melodia de la vida i sigues estrella. T'ho diu l'Ada Parellada. Hola, sóc en Joan Lluís Botzo. Vine al concert Cors Solidaris per un món d'oportunitats. Batega el so de la música per ajudar la Fundació Comtal i la ONG Proide. Moltes gràcies. La teva col·laboració és una gran ajuda.